Hola, em dic Cristian Negre, soc professional de l'educació, és a dir, que treballo de profe, i avui us vull exposar una petita reflexió en quant a l'educació, la tecnologia i l'estat actual dels nostres alumnes i, per tant, i els nostres fills, en molts dels casos, i del futur dels nostres fills. I, de fet, del futur de les nostres pensions i del futur dels nostres fills i del futur dels fills dels nostres fills, és a dir, els nostres nets. Bé, m'agradaria abans de començar que féssiu un petit viatge en el temps i que us situéssiu en el vostre període acadèmic, en el cas que l'haguéssiu tingut, en el que vau estar cursant el que ara és l'educació secundària, els batxillerats, els cicles formatius de grau superior, és a dir, abans era l'FP, el BUP, el COU, en ordre invers, o fins i tot els primers anys de la universitat, que en molts casos també eren, o també comparteixen aquests criteris dels quals espero que intuïu en breu. Mireu, vull que intenteu sintetitzar en una paraula l'experiència acadèmica, no? Què em vau treure de tots aquells anys? No de les aventures, no? Els descobriments que vau fer durant aquella època fora de l'horari escolar o relacionat amb l'horari escolar, però no amb la tasca acadèmica, sinó de les feines estrictament que us proporcionaven les assignatures. Si jo faig aquesta pregunta, i l'he estat fent durant molts anys, ja us dic, fa més d'una dècada que em dedico a això de la docència, si jo li pregunto això avui a uns alumnes de quart d'ESO, molt probablement el que em diguin com a paraula clau, en un percentatge altíssim serà és un avorriment. I fins i tot t'ho diuen els més bons. O sigui, que no vol dir que siguin els més espavilats o els més intel·ligents. I jo cada vegada estic més convençut que aquests són els que més s'ajusten al sistema que hi ha establert avui en dia. Això no vol dir que no tinguin capacitats. El que passa és que les capacitats que tenen moltes vegades no se'ls concedeixen canals perquè els puguin transmetre. Per tant, partim d'una situació que jo trobo que és estandarditzada i que tendeix cada vegada a créixer més, que és l'avorriment dels nostres alumnes. S'avorreixen. Jo m'avorria. Moltes coses dels que feien no m'interessaven el més mínim. Què ha passat? Això tendeix a créixer. I tendeix a créixer per la senzilla raó de que clar, la nostra realitat exterior en aquella època no era la que hi ha avui. Avui hi ha moltes més distraccions. Digue-li distraccions, digue-li realitats. Hi ha moltes altres coses interessants per fer fora de l'horari escolar. I això fa que, clar, la seva capacitat de concentració disminueixi moltíssim. Anem a fer una altra sala al temps. Penseu en el moment en què es vau treure el carnet de conduir, si és que us el vau treure. Per obtenir aquell títol vau fer dues coses. La primera era fer un examen teòric i la segona era fer un examen pràctic. Sí? L'examen teòric de què us va servir? De poca cosa, no? Us va servir senzillament per aprovar l'examen. L'examen pràctic probablement fos molt més significatiu. Per què? Perquè vau aprendre quelcom en un context, que és a dins del cotxe. Sí que, evidentment, és important conèixer les normes de circulació, però poder no tot aquell volum d'informació que vam tenir que aprendre senzillament per superar un senzill examen. I això és el que passa en gran part del sistema educatiu, tal qual l'entenem avui en dia. Ara fa 4 dies van sortir les notes de les PAU i hi havia, típic, no? Les notícies surten els 2 o els 3 millors alumnes, amb notes al·lucinants de selectivitat, uns 9 i picos, una cosa, estupenda. I amb un d'ells li preguntaven, quin examen va ser el que més et va costar? Doncs mira, l'examen que més em va costar va ser el de tal, ara no me'n recordo què va dir, va ser el de tal. I llavors
I d'aquest examen tal, què és el quina pregunta et va sorprendre? I diu, ostres, els va posar la mala i diu, ostres, ara no me'n recordo. Hòstia, no te'n recordes? Has tret una nota al·lucinant. És un examen que has fet fa 2 o 3 dies i ja no te'n recordes del que estaves fent. Aquí hi ha alguna cosa que no funciona, hi ha alguna cosa que aquí no quadra. Vull dir, ens estem perdent. Diferència entre 3 coses. Una cosa és cobrir l'expedient, no? Que és el que fem la majoria d'aquests exàmens. Jo vaig aprendre, em vaig tenir que empullar 50.000 preguntes per treure'm el carnet de conduir o per passar un examen de el que sigui, el BUP o COU o selectivitat. Això, al cap de pocs dies, s'oblida. De tot aquest coneixement previ, sí que hi haurà alguna cosa que et quedarà, no? Però la gran majoria, si no n'haig de fer cap mena d'ús en el meu futur, doncs el més probable és que desapareixi del nostre cervell. Tenim una memòria selectiva molt selectiva. Segon grau és estudiar. Quan estudies? Jo estudio quan hi ha alguna cosa que m'apassiona moltíssim. No? Imagineu-vos, jo vull ser un gran pescador, no m'agrada molt la pesca, doncs, ostres, sóc capaç d'estudiar quin tipus d'hams, el tipus de cuc, a quina hora, llavors això ho estudies amb deteniment, perquè vols ser bo en aquella cosa, és el que acostuma a passar molt en els hobbies, això. I el tercer nivell és el que realment ens interessa, que és l'aprenentatge, que és un nivell d'aprofundiment molt més complex, en el que intervenen moltes disciplines i molt variades. Cadascú aprèn de moltes maneres diferents. No? Hi ha gent que és bo fent una cosa i hi ha gent que és bo fent una altra. I moltes vegades aquesta gent que és bona fent una cosa acaba frustrant-se, no? Acaba desmotivant-se perquè l'escola no li proporciona moltes vegades un canal per on fer arribar aquest coneixement, aquesta manera d'aprendre. Molt bé. Torno a d'abans, el del carnet de conduir. A veure, ostres, no, però és que clar, les normes de circulació s'han de conèixer. Dic, sí, home, és un codi que te l'aprens, no? Però el significat real de cada una de les senyals no l'acabes de comprendre del tot fins que no estàs en context, en aquella situació concreta. Preguntes del tipus, a quina distància has de canviar de llums curtes a llums llargues? O a quina distància has de posar l'intermitent per indicar que fas un canvi de sentit? Ostres, a mi, la veritat, si m'ho devia estudiar en el seu moment, però ara no en tinc cap mena, no en tinc ni remota idea. Què és el que m'indica a mi quan haig de canviar d'una cosa a l'altra? Doncs, per mi és el sentit comú. És el sentit comú. No? Que sigui de 150 o 200 metres, què sé, és que ni tan sols suposo que els Mossos d'Esquadra que controlen això no deuen saber-ho. Bueno, potser sí, però jo en aquest cas no ho sé. És lo típic. Jo sóc capaç de proporcionar un plat, tinc 2 nens, no? Un plat de menjar als meus fills cada dia, i en canvi hi ha moltes coses que no conec. No conec i no m'interessa conèixer-les. Per exemple, jo sóc un pèssim amb la geografia. No en tinc ni idea. De les comarques catalanes sí, tinc una lleugera noció. Sé les províncies i sé algunes d'elles on estan situades. De quines sé on estan situades i quina és la seva capital? Doncs aquelles amb les que tinc alguna vinculació. Perquè hi he anat, perquè tinc un amic que hi viu, perquè hi ha un cert interès concret meu en relació a allò. L'altre, a mi no em serveix per res. Clar, si fos mosso de tràfic, parlant de Mossos abans, o fos viatjant, o transportista, doncs clar, aquesta informació l'hauria de saber, però en aquest cas a mi no em proporciona cap mena d'avantatge. El que sí que em proporciona un avantatge és saber com aconseguir aquesta informació. Jo avui en dia sé, si per al que sigui haig d'anar a la Terra Alta, que ara no sé on Carai està, d'acord? Sé que està per al sud, però no sé on. El que sí que sé és com trobar aquesta informació. Sabré quan tardaré en arribar-hi, la vaccina que necessitaré, per quines rutes i quines carreteres. Però tot això ho consultaré. Ho consultaré utilitzant les tecnologies. Canvi de tema. Avui en dia, a les escoles, què passa? No? Ara hi ha tot un cert rebombori, un tsunami mediàtic en relació a les TIC, les TAC
i els projectes 1 per 1. Què són aquestes coses? Les TIC. Les TIC són les tecnologies de la informació i el coneixement. Les TAC, què són? Bueno, les TAC no, el TAC, què és? Bueno, són les tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement. El projecte TAC és un projecte que estan dissenyant moltes escoles, algunes ja el tenen dissenyat, altres estan en procediment i altres no ho acabaran de fer mai. Que intenta determinar de quina manera s'incorporaran aquestes tecnologies, ordinadors, pissarres digitals, ordinadors portàtils, bla, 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 càmeres digitals, bla, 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 coses fantàstiques que ens han de solucionar al futur, i com s'apliquen aquestes a les aules amb els nostres alumnes i amb el professorat que tinguem. Clar, això per mi té un gran perill, i té un perill, dos perills principals. En teoria això l'any que ve molts de professors ens ho trobarem en l'aula, alguns de nosaltres tenim una mínima formació, altres no tenim cap mena d'experiència prèvia, alguns som immigrants digitals, altres som analfabets digitals, alguns, poder algun ja comença a ser nadiu digital, encara que no ho sé, per l'edat, hauria de comptar-ho. Però ens trobarem en un context nou, amb unes eines noves, i què carai hem de fer amb aquestes eines, Ja ens comencen les editorials a adaptar-se al sistema, ja ens comencen a vendre els seus tinglados fantàstics, que ens han de facilitar la vida a un piló. Però a mi tot això ara per ara em sona a excusa barata i enganyifa, pràcticament. Jo per ara a les TIC li veig dos grans perills. El primer és per què serveixen les TIC? Perquè d'una manera immediata, o per què no haurien, són els perills, per què no haurien de servir? Primera, les TICs poden acabar-se utilitzant per entretenir els alumnes mentre els seguim ensenyant coses avorrides, cosa que seria molt trist, entretenir-los, veus que hi ha unes imatges que es mouen i una coseta que aquí, no sé què, i uns soriets, i bravo, i molt bé, entretenir, bàsicament. I el segon dels casos és per fer-los recordar aquelles coses intranscendents que els acabarem preguntant en els exàmens. Trist, però pot ser veritat, cosa que no m'agradaria. Per tant, no és important les eines que utilitzem, ni els serveis que utilitzem a internet, sinó l'important jo trobo que és què fem amb totes aquestes eines i amb totes aquestes tecnologies? Com les apliquem a les aules? De quina manera som capaços de motivar els nostres alumnes, de fer que s'apassionin per una cosa en concret, per ajudar-los a descobrir aquesta cosa amb la que s'haurien d'apassionar i llavors començar a aprendre? Deixar de nosaltres dir-los què és el que han d'aprendre i preguntar-los amb ells què és el que volen aprendre. Això és el que realment és important. I la tecnologia ens ha d'ajudar a convertir en realitat totes aquestes propostes dels nostres alumnes, però que siguin ells els directors de les operacions, no nosaltres. Jo trobo que això és el que realment ens pot ajudar. Coneixeu l'expressió, Ostres, m'ha passat el temps volant. Quan passa el temps volant? El temps passa volant quan estem disfrutant, quan estem aprenent. És en aquest moment quan passa el temps volant. Si nosaltres aconseguim que als nostres alumnes els hi passi el temps volant, estic segur que el nostre futur serà molt més còmode, molt més segur i molt més interessant. Fins aquí la meva xerrada. Apa!